dels emboscats no és una història d'herois, perquè durant la guerra van ser perseguits i després de la guerra no van ser reconeguts, van ser ignorats més aviat. Boig tant amor ens teniu per ser la nostra patrona de la ciutat de Solsona. Els vostres fills protegiu. No hi ha cap estat que s'enorgulleixi dels seus desertors. Cap. I aquí a Solsona se'ls hi va fer un monument. Això és l'estrany. El que passa és que com que es va inaugurar l'any 1970, doncs se li va posar el monument a les Masies, però tothom sabia què hi havia darrere del monument de les Masies. Però clar, un monument als desertors sona molt fort, no? Ah, sí. Espera un moment. Vale. Què, provo d'entrar? I ja deus haver passat per tots els problemes ja. Bueno, sempre te'n poden quedar de nous, eh? Oh, que petit! Ai, quina entrada! Us animo a entrar, eh? Vostè sap més o menys la gent que s'hi devia amagar aquí? No, aquí hi havia una vintena de persones. Una vintena? Sí. I el van fer ells, el refugi? Bueno, sí. Això no es tenia una estona de treballar cada dia, si eren 20, escarbant un ratet cada un, anar escarbant i amb alguna galleta, algun cabàs, anar tirant la terra allà fora i anar fent puesto. Vaig a mirar, per aquí. Qui s'amagava aquí? Sí, aquí el meu pare i els meus tiets. No van voler anar a la guerra. I es van amagar molt de temps o van acabar passant? No, fins al final, sí. De fet, aquí a Lledurs i tot el que és la Ribera Salada hi havia molts emboscats. Sí. Que ningú va voler anar, clar, llavors es va quedar quiet. Tots amagats. Som mals patriotes, no? No volem defensar. Quan la cosa va malament no ho volem defensar. Catalunya continua amb el seu esforç per l'organització de l'exèrcit popular. La joventut catalana ha respost totalment a la crida del govern i les lleves estan ja organitzades. Esforç considerable, perquè fa que en breu temps un gran exèrcit es trobi en peu per la lluita. Que havia explotat la guerra i que havia explotat la guerra, sí. I esclar, aquí dalt no
no se sentia gaire, perquè, esclar, no es veia res aquí. Una de les coses que recordo més és que la meva mare em va dir, diu, ja no podrem menjar bacallà perquè ha començat la guerra, i jo vaig pensar, quina sort, perquè el bacallà no. Encara semblava cosa de dir com una aventura també, que vivíem una aventura. Estàvem segant i, bueno, que havia començat la guerra. De seguit va venir milicians que deien que van cremar els sants de l'església. Porten tropes diàriament cap al front. En un primer moment, quan comença la guerra, s'amaguen els que se senten perseguits per la violència revolucionària. O sigui, bàsicament, els capellans, les monges, els terratinents, la gent conservadora. Això va influir molt en la percepció de la guerra per part del món rural, perquè precisament aquest món rural convergeix predominantment amb les idees més conservadores. Per la guerra hi havia refugiats que eren uns capellans de Solsona perquè hi havia molta amistat amb el bisbe, amb la casa, ja de molts més anys enrere. I durant tota la guerra hi va haver els 3 anys de guerra, hi va haver dos o tres refugiats sempre. I quan hi havia algun registre, doncs s'amagaven aquí sobre, com que això és un fals sostre, entre aquí i la teulada, doncs s'amagaven aquí dalt. Un capellà sabia que hi havia uns capellans amagats en una altra masia i els anava a veure de tant en tant. I un dia que hi va anar per veure'ls no sabia que en aquells moments hi havia carrabiners, dels que en Negrín enviava registrant cases i boscos. I va entrar allà dient «Oh, Maria Puríssima!» i llavors els guàrdies de salt li van donar l'alto, ell es va espantar, va apretar a córrer. I des de dalt, suposo d'aquella finestra que hi ha oberta allà, segurament que havien disparat des d'allà estant, i el van matar aquí, Però, esclar, vull dir, com que la gent que tenien relació amb els capellans i això eren perseguits, aquell mateix dia es volien emportar el pare. Llavors va ser quan el van ficar a la presó de Solsona, llavors van saber que de la presó es volien portar cap a Lleida, i va ser quan llavors es van escapar de la presó de Solsona. Durant la guerra es diuen però està amb el refugi aquell que hi havia per allà vora Porredon o per allà. Jo no sé on és, però bueno. És que li vam demanar poques coses al pare del temps de la guerra, que ens hagués prou explicat de coses. Quina llàstima, no? Sí, tant, sí. Però mira, no ho vam fer. Però quan parlem d'emboscats ens referim, sobretot, als joves que no es presenten a files quan a partir de la primavera del 37 la República constitueix l'exèrcit regular i mobilitza les lleves obligatòries. Ells no es presenten i, per tant, es converteixen en desertors i s'amaguen. Tenien por que els matarin. Allà ja era pájaro a la gàbia, i en canvi aquí era volando. Normalment el que tenien la gent era tot coves ficades a dins de terra. Un forat ben petit i a dins gran. Perquè hi havia coves que hi dormien 5 o 6 i havia de ser gran i tirar la terra lluny, que no es veigués. Ho feien per amagar-se, temps de la guerra, però aquí no s'hi estaven sempre, només hi venien quan hi havia perill, o el dia que hi havia feia mal temps, o si no s'estaven amagats al bosc.
I qui s'havia amagat aquí? Aquí s'havien amagat uns tiets del meu pare. Si trigo una mica, aviseu. Algú. Quan hi havia alguna batuda, doncs ara. Això, en 2 o 3, a dormir aquí. Hi havia diferents raons per emboscar-se. Una part personal, de por i de salvar la pell. Una part més política. I també, i això també ho trobem, una sensació de que la guerra era una cosa que no anava amb ells. Apreciado padre, sabreu que jo som marxat d'aquí, perquè jo a la guerra no hi vull anar. De jo no en sabreu res hasta que ja s'hi ha puesto. Demanaré que la meva alegria fori que vos no us sàpiga greu perquè hagi marxat. I per poc que pugui no digui res a ningú. Si per cas algú us preguntés els primers dies a on soc, digueu que soc a passeig a Barcelona. I com farà 5 o 6 dies i us preguntin a on soc, dieu que no ho sabeu. Jo no us he volgut dir res perquè no m'haguereu deixat marxar. Jo m'estimo més marxar que no pas anar a la guerra. Jo només marxo per la guerra. El trimestre que complíem els 7 anys ens demanaven. Ara suposo que voleu saber què vaig fer. Doncs em vaig quedar a casa. Hi havia molts que ho feien. Com que els tiros no em feien cap gràcia. Més aviat em feien por, no? I llavors ens vam estar 9 mesos emboscats per aquests boscos d'aquí. Bona tarda. Bona tarda. Soc l'Ester. Què tal? Bona gust. Ja pot veure, aquí anem esperant. És que pensàvem que duraria poc. Els més intel·ligents que hi havia, que tenien més o menys uns estudis superiors i això, pensaven que fos una cosa de 2 o 3 mesos. Va ser 2 o 3 anys. Que no s'hi haurien pas quedat perquè ells no van patir molt, Cada 2 per 3 els comitès per allà foguetejar-los. La comarca estava plena d'amagatalls. Jo crec que és que mai van estar tan poblats els boscos com a la Guerra Civil. De les quintes que havien demanat per anar a la mili, clar, no volien anar al front. I llavors s'amagaven, se'ns havien d'amagar perquè si no... Sí, aquí va ser un dels puestos, d'aquesta comarca de per aquí que hi havia més gent. S'anaven a dormir. Aquí els cingles, en puestos, es ficaven allà dintre i dormien, passaven la nit allà. Hi deien el xalet. Veus? Això és... Aquest cingle que fa aquesta punta cap dalt, sí. I fa com 3 arrues. Si es fixa la del mig, ja hi ha una cova allà. Clar, aquestes muntanyes, quan de petit se les havia de córrer totes, no? Totes, això. I aquí ho diem. A la cabana del vinyet la freixera s'estén al sol. És temps d'arribar al primer fred a punt de marxa el rossinyol. En aquest camí tan sinuós que ens ha portat fins aquí. Aquí ja és el puesto que feia guarda, el que en vigilava, en aquest cantó d'aquí. D'aquí estan, si venia algú o alguna cosa, ell ja tenia temps d'avisar als altres, perquè això és molt a prop ja. Clar. Bravo, bravo. Ja estem al xalet. Molt bé. Aquí hi havia la porta d'entrada. Aquesta porta es havia d'agafar i treure-la, arramblar-la. I això fins allà dalt estava
amb barres de fusta, tot de cap a cap. Tot era posat així. I llavors per la banda de fora, entre puntal i puntal, estava posat amb glebes i per aquí pel davant es veia com herba només. Clar, no s'endevinava No es veia res. A més, que no es podia veure perquè aquí estava ple d'arbres. Hi havia molts més arbres que no hi ha. Si aquí havíem sigut, passava de 20, Déu-n'hi-do. Teníem una ràdio de cotxe, i a la nit donaven les notícies, a veure on passava el front, i a veure com anava, i a veure què es feia. Aquí, diguem, el més normal era emboscar-se. El que costa aquí és trobar els que van anar al front. Això és més complicat. Francisco Engrilla Belló, llamado no compareció personalmente Ramón Jounou Jounou. No compareció personalmente al ser llamado Jaime Mitjanet Escamardons. Llamado no compareció personalmente José Santa Eulalia Travé. Llamado no compareció personalmente Luis Vila Cantó. Llamado no compareció personalmente ni persona alguna en su nombre. Provincia de Lérida. Ayuntamiento de Odén. Reemplazo de 1937. Expediente General de las Operaciones de Reclutamiento y Reemplazo del Ejército. Candy Alet, prófugo. Ramón Canals, prófugo. Marcelino Canals, prófugo. José Espuñ, prófugo. Ramón Call, prófugo. José Muntada, prófugo. Marcelino Muntada, prófugo. Davant de l'Estat i de la nació, no només davant de l'exèrcit, davant de l'Estat i de la nació, deserta de les seves obligacions. I, per tant, falta la llei, falta els seus compromisos nacionals i és castigat. Isidro Graell, prófugo. Vicente Malé, prófugo. José Solà, prófugo. Juan Soler, prófugo. Lluís Soler, prófugo. Joan Vilaginés, prófugo. Daniel Vilaginés, prófugo. Quan és un desertor de la pàtria entesa com aquella, i de l'Estat entesa com aquella realitat que s'ha de defensar perquè és el bé general contra l'enemic exterior, el que deserta d'això, els col·legues, els companys, la gent, diuen aquest no és patriota, no és fidel, no és dels nostres. En canvi, quan es tracta d'una guerra civil, clar, i et convoca l'Estat al qual tu ja has abandonat perquè penses que són els sublevats els que tenen raó, evidentment que l'Estat et castigarà si t'enganxa, evidentment que trobarà que ets un traïdor, però els altres trobaran que ets un heroi. Desde el mes de julio se defiende en unas montañas de Solsona, Lérida, un puñado de gentes de derecha. Es otro caso de resistencia heroica, desconocido hasta hoy. Bon dia. Què tal? Hola, hores. Com estem? Què fem? Bé, sí. Hola, què tal? Bé, molt bé. Vinga per aquí. Bé. Hem d'anar a posar el forat o no? Sí, i tant. Bueno. Cap allà dalt? Mig segle fa que pel món vaig caminar que camina per escabrós viarany vora el gran riu de la vida. Veig anar i veig venir les ones rodoladisses, les que venen duent flors i alguna fulla marcida. Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes, de les que venen damunt, quina vindrà per les mies. Puja! Vaig pujant. Ja hi som. Si fem una mica de paret, de tapar i mira. Uau.
nassos, fets amb boix, a terra una mica de sòcol de pedra, perquè no toqués ben bé el sol, ja ho. Superben fet, això. I aquestes poselles aquí, ja ho. Home, ja devien estar bé, ja. Sí, a més han quedat al sud. Sí. Ara de pujar... Clar, però un cop aquí dalt que et vinguin a buscar. Sí. Era pagès, com la gran majoria de la gent d'aquí. Treballava a la casa pairal i feia les feines del camp. Ell el devien mobilitzar, suposo, el 38. I llavors, el 38, el van destinar van a Lleida, al quartel, amb un altre d'aquí a Sant Llorenç, estaven junts, i després un dia m'explicava, a l'hora del passeig, els van dir que si tenien res per Lleida, amb alguna pensió, alguna cosa, que ho recollissin perquè no hi hauria més passeig. I esclar, això es va dir, com que ells a la front no en tenim cap ganes d'anar-hi, van dir, escolta, si tornem al quartel no en sortim. I llavors van dir, doncs pujarem a peu cap a Sant Llorenç. No sé quants dies van estar, però van pujar i van anar a sortir, seguint aquí, llavors el Cardener, van anar cap a Balielles. Doncs ha de ser per aquí. Travessar la roca i cap enllà. Tinc una daia, l'agafo? Sí, poder que me l'agafem. Si cal, la fem servir, si no... Ara fa molt temps que jo no hi he... Sí, ara està una mica, ja ho has vist, una miqueta dolenteta. I el meu marit va tenir 10 anys i ja el van demanar per les quintes i per comptes d'anar-se'n a la guerra es va amagar. Arribem, no? Ja l'he trobat, encara hi ha l'escala. Molt bé. Última escala. La Quimeta. I quanta gent s'amagava aquí? Aquí em sembla que se n'hi amagaven almenys 4. Tieta, tu te'n recordes? Bastant se n'hi amagava. Que sí? Sort que tenia, la casa a prop, però clar, quan passaven els guàrdies i tal, almenys no els havien enganxat mai. Mai? No. Sempre hi havia algú que els avisava. Segurament algun dels guàrdies fins i tot els avisava aquí. Era una mica així infiltrat. Els deia, demà a primera hora vindrem. Amagueu-se o amagueu, si teniu alguna cosa a amagar, els hi deia així. Amagueu-la. Amagueu-la bé. Els meus sogres els hi portaven menjar en aquests punts de per aquí. El paper de les famílies en el suport als emboscats va ser fonamental. Si la gent del país no els hagués donat suport, hagués sigut molt difícil sobreviure tot aquest temps i, a més, hagués sigut difícil que tanta gent s'amagués. Aquestes famílies era com una xarxa de suport, es podria dir així, no? Proporcionaven el menjar, els aliments a aquestes persones. Igual algú se n'anava cap al bosc amb un cova fent veure que anava a buscar pinyes o el que sigui i portava carregat de menjar per portar-lo a les persones que estaven amagades al bosc. Durant la guerra els germans tots se van guardar i quan va haver acabat la guerra van tornar a sortir i ja es van guardar pel bosc, per aquí al bosc també, pel bosc encara al vespre a vegades els anàvem a portar a sopar i jo encara no veia una herba con un ocell que feia bellugar una buixera que ja pensava, ai, que hi ha els policies i ben espantada. I venien gòrdies a casa i deien a la meva mare, si no ens ensenyeu els fills, això us en portarem a vostè. Diu, ja se me'n podeu emportar tant que vulgueu, perquè diu, jo els fills com que no els sé, no us els puc ensenyar. Diu, si em voleu deixar portar la mitja, que sempre feia mitja la meva mare, mitjons i això.
Diu, si me'n deixeu emportar la mitja, ja em distrauré. I ja se me'n podeu emportar perquè jo els fills no els sé. Van vindre a buscar els germans i buscar una casa que... Venien amb la informació de que allà hi havia... Sí. Em van fer passar davant, a mi, i jo no tenia cap por. La pistola aquí darrere, perquè m'ho van dir. I jo, com que sabia que no hi havia ningú, us hi vaig ensenyar. O sigui, jo anava tranquil, perquè me'n recordo... Van preguntar on eren, què? Jo, a matar feixistes, clar. No, el que volien sentir. Sí, a matar feixistes, això ens ho van dir el primer dia. I mira, et anaves escondint d'aquesta manera. I és així, Però no s'ho creien, no, per això no. Hola, endavant. Mira bé, ara tot just estàvem mirant fotos de quan la Maria era jove. Molt bé, Aquesta és vostè de jove? Un cas molt il·lustratiu de la xarxa de suport és el de la Maria Barnaus, que durant la guerra va ajudar els emboscats i a més va fer d'enllaç transmetent missatges i informacions i per aquest motiu va ser empresonada. Abans de la guerra, diu. L'oncle Ramon es va amagar perquè no hagués d'anar a la guerra. I no hagués d'anar al front, perquè se l'hagueren emportat i no l'hagueren vist més. Que ell els havia ajudat molt, perquè en tenien allà a Cavallol, gent de Tiurana, de Valls de Verdú, i se'n anava a peu de Cavallol fins a Tiurana a donar-los les notícies del que feien els emboscats. És que jo era molt valenta llavors. Em sortia de tot arreu, De tot arreu anava a ficar el nas i no em passava per res. Mira, sent tan valent et van agafar per això. Cap a la presó. No passava res. Una mica més. Una mica més que m'afusellin. Quan les forces d'ordre públic tenen coneixement de que algú està prestant suport als emboscats i per tant està col·laborant amb ells, doncs se'l deté i se'l trasllada a la presó. En el cas de la presó de Solsona tenim constància d'un nombre de reclusos que estan compresos entre les edats de 50 i 60 anys i això és un motiu que ens pot fer creure que es tracta dels pares, dels familiars dels emboscats que estarien compresos entre les edats militars, dels reclutes que estaven cridats a files i s'havien amagat. Jutjat especial número 3 del Tribunal d'Espionatge i Alta Traïció de Catalunya. Delicte: auxilio a la deserción. El referido Orenc conocía dónde estaba su hijo, toda vez que era precisamente el que facilitaba los alimentos para su hijo. Josep Planes Rossell ajudà descaradament el seu fill a fugir, dient que si 100 fills tenia, 100 fills ajudaría. Según informes que se han podido obtener, se cree que es sabedor del lugar donde se haya escondido su hijo, pero su mujer manifiesta que lo ignora, teniendo en cuenta que el hijo del citado Travería no se ha presentado a filas todavía. Els emboscats eren protegits, alimentats, cuidats per les famílies que els amagaven. Ells, per la seva banda, quan podien, donaven un cop de mà en les feines del camp. La primeria va durar 3 o 4 mesos que treballàvem a la casa on estàvem amagats. Vam estar emboscats molt temps que els pagesos, a vegades era el temps del segar o pegar patates, anàvem, ens ajudàvem. Aquí en una casa veïna també hi havia un matrimoni que ell també estava amagat. Que diu que hi van anar els milicians i van trobar la dona, esclar, i li van preguntar a veure on tenia el marit. I ella va contestar, diu, fa més d'un any que no sé pas on és. I estava amastat, ja se li coneixia. I diu que li van dir, bueno, i això que portes al ventre què? I diu que els va dir, diu, és que tinc un pany que totes les claus hi van bé. Bueno, jo això no sé si ho podeu posar, que jo això mai passat d'explicar això. Durant la nit, els emboscats tenien més llibertat de moviment, però de dia havien d'estar amagats. I la seva vida era sobretot incòmoda i molt avorrida. Vivia al bosc,
al bosc. El de dir, jauro, seure i jauro, ho hem de fer. Poca cosa, perquè no podien fer res. Veus aquí dalt, el forat aquest d'aquí dalt, que era tot un esbarzer. I diu que feien la partida de cartes aquí amb els veïns, els altres que estaven emboscats per aquí, els veïns, diu que es trobaven aquí fent la partida de cartes aquí. Era el casino, allà baix. Devien fer el casino. Ells dedicaven a fer coses de fusta amb gabinets, esclar, per passar el temps. Per passar el temps, perquè, esclar... Això són figures de boix. I precisament les feia amb aquest ganivet. Les feia amb aquest ganivet, vull dir que... Mira si té anys. L'heu conservat? Sí, i tant. Els verdaders? Sí. Ho llegíem, ho bé dibuixàvem, ho escrivíem, una cosa o altra. Aprofitàvem perquè tampoc teníem massa paper, llavors. En un cantó per exemple, el Felip II, Carlos I, el Gran Capitán, els Cardenals Cisneros, tot aquest d'això. Fèiem alguna cosa, això sí que és veritat, no estàvem mai quiets. Érem joves, teníem 18 anys i érem joves. Al front, jo no hi vaig anar-hi, perquè vaig veure la forma d'actuació d'allà, de l'ambient, i no em va agradar. Això de que anessin un que tenia armes, i ara l'amo, i així, i els altres registres, robos, tot això no anava per la població. Tant és així que les cases de pagès totes van coincidir a agafar gent. Estado español, jefatura. Es cierto que en la provincia de Lérida existe una comarca conocida por Solsonés. Esta zona, que forma un círculo donde radican los distritos municipales de Pinós, Riner, Clariana, Navés, Olius, Lladurs y Pinel, está habitada en casi su totalidad por gentes de profundas convicciones católicas, fuertes y aguerridas, que no solo no se han contaminado de las doctrinas marxistas, sino que han resistido la revolución y han puesto alrededor de dicha comarca como una muralla difícilmente franqueable para las huestes rojas. Mucha gente de comarcas colindantes se ha ido también a refugiar a esa región blanca, y por esto no es exagerado afirmar que pasarían de 1000 los posibles combatientes dispuestos a todo, que en casas de campo, caseríos y cuevas de los bosques se hallan esperando la llegada de nuestro ejército. La documentació secreta del Servei d'Informació de la Policia Militar franquista mostra com des del quarter general de Burgos es donen instruccions a les persones afins a la seva causa. Unes instruccions que van dirigides a fer mal i a provocar el caos i el desordre en la rereguarda republicana. Cuartel General del Generalísimo, Estado Mayor, Segunda Sección. Secreto. Instrucciones para la explotación de ayudas en campo rojo. Se aconseja dedicar algún personal al estudio y gestión de la posible explotación de las noticias que en el sentido indicado den evadidos y pasados. En todo tiempo, difundir bulos sobre derrotas militares e incidentes en la retaguardia procurando citar lugares donde la comprobación resulte difícil. Fomentar por todos los procedimientos la desunión entre las distintas organizaciones. Poner trabas al comercio. Insistir repetidamente en los avances sociales contenidos en la doctrina del nuevo Estado Nacional Sindicalista. Hacer aparecer en paredes, tapias y dependencias oficiales letreros de "Abajo la guerra", "Viva Franco", desmoralització de l'exèrcit popular. Aquestes informacions justament arriben a través dels guies que ajuden els sabadits a arribar a la frontera, perquè el Solsonès, a més de ser un espai de refugi molt destacat per als emboscats, també va ser un dels llocs on les persones venien a contactar amb aquestes xarxes d'evasió. És cert que el Solsonès es converteix en un lloc de pas per la gent que fuig, sobretot des de Barcelona. És a dir, Barcelona és molt insegura i llavors ells troben al Solsonès un refugi de seguretat. N'hi va haver molts que van passar per aquí, es van estar 7 o 8 dies, per exemple, aquí a Sant Lleí o aquí, i llavors va venir un que els acompanyava cap amunt i se'n van anar a passar a la frontera. Això n'hi va haver molts que ho van fer-ho, això. Hi ha una relació directa entre els emboscats i els casos de fugida.
És a dir, normalment els que quedaven emboscats participaven d'aquestes xarxes d'evasió amagant gent o tenint els contactes amb els guies. També havia de marxar jo, però el guia no es va esperar. Els gaies tenien les hores donades a passar els puestos i això, que si no s'hagués esperat, era marxat jo també, però... Hi havia bastants homes a casa amagats, però com els teníem amagats, no els trobaven. Els teniu amagats allà mateix? Sí, allà a casa mateix. Allà en una cort, que hi havia hagut porcs, van treure una rajola ben grossa i es ficaven allà dintre. I quan estaven tots a dintre, posàvem la rajola i llavors hi havia palla per aquí tota escampada i ho posàvem tot sobre ben posat, ja no se sentia res més, ni ningú els trobava aquí. I entraven per nens, anaven allà darrere. És boníssim, La pressió sobre els emboscats i sobre aquells que els hi donaven suport creix a mesura que avança la guerra, i en especial a partir de la primavera del 38. Si tanco amb ella pot deixar quieta baix a la creu. Vinga, anem a la guerra. Este lugar fue vilmente asesinado por las hordas machistas Pablo Collgras, de 20 años de edad. El Pau i dos companys més d'aquí, d'aquest entorn, sembla ser que ja feia 3 dies que s'amagaven aquí més amunt amb una barraca que hi ha. I algú va tenir la idea de fer una mica de foc, que en certa forma els va condemnar perquè van ser vistos per la columna de fum. I llavors 2 d'ells, quan els van sobtar, van marxar per un cantó, ell va marxar per un altre, i sembla ser que quan el van trobar que, entre moltes coses, tenia una ferida de bala a la cama. I que el van trobar en un estat molt demacrat perquè estava ja menjat pels gossos o d'això, i amb molts signes evidents de tortura. Tenia el que és les dents tot ensorrat. O sigui, com si d'un cop de culat o algú l'haguessin acabat de rematar. Ja hi he navegat prou per les mars de la terra, de golfos de neguit, onades de tristesa. Evidentment, hi havia guàrdies d'assalt que es prenien la justícia pel seu compte, però el que la llei preveia per als desertors era un judici davant d'un tribunal militar, on podien ser condemnats a penes que anaven des de l'internament en presons o en batallons disciplinaris fins a la pena de mort. La justicia de la República. Han sido confirmadas por el gobierno 39 penas capitales. Siguen aplicándose fuertes sanciones a los especuladores. Se piden otras 6 penas de muerte por delitos de deserción y traición. Perquè l'Estat no es vol enemistar i vol fer els reclutaments en el marc constitucional, el que fa és advertir que aquells que han desertat no se'ls empresonarà, sinó que se'ls indultarà. Això ho fa periòdicament. Ara, clar, si l'indult no t'agafa, perquè no està dins del període del teu període de deserció, doncs aleshores t'agafen y jutgen. Contra los emboscados y los traidores. Se concede un plazo de 72 horas a partir de las 12 horas del próximo día 10 para que todos los individuos que pertenezcan a los reemplazos movilizados y se hallen indebidamente fuera de filas se presenten en los centros de recuperación o en los de reclutamiento, movilización e instrucción más próximos. Todos los ciudadanos que después del plazo que acaba de marcarse sean habidos eludiendo el servicio militar,
sin plena justificación, serán entregados a los tribunales militares para ser juzgados ante ellos por el delito de alta traición. Veuran un país que us agrada. No sola darrere no, no som més que una llanterna de la porta del jardí que creies tu la frontera. És sols lo començament, lo que prenies per terme. Que hi havia gent de la Coma, de la Serra, tots els de per aquí van venir aquí. 15 o 20, no sé quants. Carnaval. No, ja mirem nosaltres, ja el trobem, però a veure si el trobem. Sí. Vam estar emboscats allà a l'Obaga de la Serra i vam fer una mica de foc allà sota la bauma, que jugàvem cartes allà. Hi havia un batalló de soldats allà a l'altra banda de Sant Climenç i resulta que allí ens van veure la fumera de sortir de l'Obaga i van venir els soldats i ens van arrotllar i ens van assaltar. Ens sentíem espetegar les bales, que eren bales explosives. I vam saltar en un barranc que era tot moll i pedra i ens vam escapar. Quasi no puc explicar-ho. Allí. I els que es guardaven anaven armats? No, bueno, alguns que potser sí, alguns, jo en sé alguns que portaven armes, sí. Escopetes, pistoles, quasi tots en tenien, quasi tots. Clar, que estaven armats, tots portaven escopetes, tothom tenia escopetes llavors, escopetes d'anar a caçar, diguéssim. Sí, és clar. Ara, ells si les haurien d'haver fet servir si es haguessin trobat tan apurats. Però si no, s'escapaven, per exemple. Són unes fotografies d'uns emboscats pels boscos del Solsonès. S'estaven preparant pel que ells creen que havien de fer, que és defensar-se contra els que en aquell moment estaven en el poder, que eren els republicans. Por si tuviera interés para ese cuartel general, se adjunta croquis e informe que a continuación se detalla, correspondientes a unos grupos de simpatizantes con nuestra causa y que se encuentran en las montañas próximas a Solsona. 16 hombres armados, armas cortas, smiths largas y de caza, munición muy escasa. De día salen y de noche duermen en la cueva. 40 hombres, armados con fusil del ejército 8, con pistolas SIMT 15, antiguos somatenes 7 y armas de caza, bombas de mano 30, municiones para 2 o 3 días, cueva de piedra maciza, muy buena posición defensiva. 16 hombres, condiciones similares a la 1, unos 15 hombres, en idénticas condiciones del 1. Se comunican todos entre sí por enlaces que se establecen mutuamente. Se alimentan por facilidades ofrecidas por la casa de campo señalada. Guía que conoce todos los puestos. El Ros del Pla del Vinyet, Hotel Balneario Escaldas, Andorra. Moltes vegades som aquesta mateixa gent que mica en mica es van envalentonant, es van unint, i hi ha documents de l'Estat Major del Quartel General de Burgos, de Franco, fins i tot que xifren aquesta quantitat en 3.000. Estem parlant ja cap a l'octubre-novembre del 1938. La fuerza que se podría movilizar puede considerarse segura en la cifra de 3.000, aumentada por los centenares que, al saberlo, acudirían a sumarse para defender nuestra causa. Hi havia molta gent d'acció dins els emboscats. I, òbviament, tota la gent d'acció i totes les accions d'aquests emboscats a la rereguarda republicana eren ultrasecretes.
segons diuen els mateixos carrabiners, anaven amb por a anar per segons quines zones de bosc perquè no sabien quina resposta podrien trobar. Hi havia 20 morts de guàrdies de salt. Jo en coneixia, no sé si és mort, però jo en coneixia un que era d'aquí de Navès i m'ho va explicar. Un dels casos més clars d'aquesta actitud bel·ligerant el trobem al sud del Solsonès, on va haver-hi un intent d'aixecament dels emboscats des de la rereguarda republicana. Avui encara ens ho pot explicar un dels seus protagonistes. Josep Ballester va ser un jove de Sabadell que durant la Guerra Civil va agafar i es va anar a amagar abans que el cridessin a files. Van amagar-se al sud del Solsonès, a Vallmanya, aprofitant que ja hi tenia un germà que hi havia anat justament per vincles familiars. Sortia de Sabadell a les 5:20, arribada a dinar, un quart de 2, a Roquerols, a Bonsfill. Realment explica tot el viatge, per on va passar, on va dinar, i és tot l'any. No és tot l'any, no. Quan es va complicar tant, que se van estar tants dies per aquí, això ens empitàvem pels boscos, llavors ja... Es va acabar. Sí. Els franquistes sí que m'ho havia presentat, però jo amb aquesta gent no, que no... No eren dels meus, vaja. És el camp dels emboscats, aquest. És on estava vostè? Sí. Si podíem, aquí fèiem vida aquí a la casa, però rarament. Aquí hi va haver uns militars que es van fer passar per amics, un capità i dos d'ells. I que deia que ens havíem de revolucionar, que ja estaven entesos amb tot Sabadell i Terrassa, la policia, i que deia que donarien un cop. I a veure quants emboscats podíem reunir aquí. En principi semblava que era un intent d'aixecament, però en realitat semblava més aviat que va ser una trampa per intentar atrapar-los. Per aquí puc passar ja? Sí, ja passes, ja. Ja passes. I aquí és on els hi van dir de concentrar-se? Sí, aquí ens havien de trobar. L'estació de Prades era una cruïlla de camins on es van concentrar la nit del 15 d'agost tot un grup molt nombrós d'emboscats que van ser convocats, en teoria, per rebre un camió d'armes per començar un aixecament des de la rereguarda. Aquest camió d'armes havia d'arribar al pont de les Dues Aigües. En Josep Ballester va ser una de les persones que el va anar a rebre. El que passa és que el camió no es va presentar a l'hora establerta i al final ell va ser rellevat per uns altres i ells se'n van a dormir. I ens vam despertar a les 12 del migdia. Què haurà passat? Tots intrigats, què hauria passat? Marxem del camp, però amb precaució cap a Bonsfills, i abans d'arribar-hi ja veiem el Josep de Cal Paradís, que era un dels principals que movien tot aquest assumpte, que diu res, diu, sí, una enganyifa, diu, s'han presentat 10 o 12 vehicles, diu, carregats de gent d'armes, diu, que clavaven unes embestides per aquí, de manera que salvis qui pugui. Tots els emboscats. I tots es van dissoldre, tots. Combatents soterrats de terra endins, combatents desarmats dels blancs rengles. Vivim sols entre alzines i pins, sol i vent, pluja i neu ens malmeten. És heroic, ignorat, lluita estoic l'embostat. Dins del bosc o ciutat tant li fa, ferm s'oposa als designis dels vils. Les penúries el fan recular, moriràs si cal allà als cims. És heroic, ignorat, lluita estoic l'emboscat. No anirem contra Déu ni contra el dret. Preferim escorcolls i esbarades, les pistoles del cim i el fuet, morir abans que lluitar contra Espanya. És heroic, ignorat, lluita estoic l'emboscat.
El sosteniment dels soldats que formen l'exèrcit del Front d'Aragó ha obligat el cos d'intendència a un treball intensiu. A mesura que va progressant la guerra i arriben les notícies que la república a poc es va ensorrant, i a més amb molts dels disbarats que fa la república, la rereguarda, tota aquesta gent que ha marxat més que res per indiferència, estan amagats en aquell mas, en aquella cova, en aquella bauma, es van decantant no cap al franquisme, sinó cap a una manera de veure les coses conservadora. I aquests seran també un gruix important que anirà sent actiu a poc i, si no ajudant a l'exèrcit franquista, sí impedint que l'exèrcit republicà assoleixi els seus objectius. Clar. A partir de la tardor de l'hivern del 38 i sobretot ja al gener del 39, quan les tropes entren a Catalunya claríssimament, doncs estan disposats a fer sabotatges de tot tipus i accions ja de tot tipus, no? Els emboscats d'aquesta zona van estar amagats fins al gener del 39, que és quan van entrar les tropes franquistes. Allà a Pinós hi tenien les tropes, les del Franco. Ells van entrar pel capdamunt del Pla i pel capdavall s'escapaven els rojos, els contraris, diguéssim. Corrien! Els emboscats van sortir dels seus amagatalls, la majoria van tornar als seus pobles contents, no? I pensant, mira, la guerra s'ha acabat i nosaltres hem guanyat aquests, com que nosaltres no hem anat a lluitar amb els republicans, doncs ens consideraran, no? I no va ser així. Quan ens vam presentar, ens van dir que preferien això el Franco, o el règim dels franquistes, que preferien aquells que havien anat al front en contra que no pas els emboscats, que érem uns covards. I altres, amb aquells que ens van dir, sí, d'aquells tan valents n'hi ha molts al cementiri, i nosaltres que encara som aquí. Quan van passar els nacionals o Franco, ens vam presentar, esclar, ens vam presentar, i potser eren 2 o 3 camions de gent, els que hi érem. Van dir que havíem d'anar cap a Manresa, i vam dir que teníem de portar. Diu que ja tornareu a pujar. I quan vam ser a Manresa, ens foten el tren i cap al camp de concentració d'Igualada. Nos presentamos a San Mateo a las 8 de la mañana. Salimos a las 2 de la tarde a pie. Dormimos encima los ladrillos, sin manta muchos. Salimos de Manresa a las 8 de la mañana a pie hasta Igualada, donde ingresamos prisioneros en un campo de concentración. Empieza otra vez la vida de hambre, garrotazos, piojos y mal vivir. Per la seva sorpresa, van ser conduïts molts d'ells a camps de concentració on van haver d'esperar els avals per poder sortir. Ens va portar traït amb un tren cap allà dalt a Corunya i ens van ficar al camp de concentració. Però com que tots érem de cases de dretes i contra la guerra, ens van donar els avals de seguida i vam sortir cap de pocs dies. D'altres directament van ser mobilitzats i van començar a complir un servei militar que va ser molt llarg i que, a més, el van haver de complir molt lluny de casa. Moltes a mi em van destinar de moment a Pamplona cap a l'estret de Gibraltar, i fins al juliol del 44. Sabien pas on ens portaven. Anar passant estacions, anar passant i el tren anar marxant. Més allà a Gijón ens van portar. I ara hi vaig tornar fa 4 o 5 anys. Vaig dir, si em tornen a tancar no vinc mai més aquí. Desgràcies de la vida, val més no pensar-hi i recordar-te'n. Perquè vostè és molt jove i això no ho ha vist, però fa més efecte veure-ho que no pas escriure-ho.
que hi estem, eh? Ah, vostès mateixos. Fins allà on sàpigui, com que ara ja no em pot passar res. No, ara ja es pot parlar, eh? Sí, ara ja pots parlar sense por. Han passat 75 anys des d'aquells fets, però encara hem trobat alguns emboscats que ens ho han pogut explicar de viva veu, però que són només uns pocs d'entre els centenars i centenars que van haver-hi. Hi ha alguns amagatalls que s'han ensorrat, i això és una llàstima. Molts eren efímers, diguem. Eren barraques que s'havien construït amb fusta, amb fang, i per tant, clar, això, amb el pas del temps s'han anat fent malbé. I el que d'alguna manera et sents més impotent és que n'hi ha moltes que encara existeixen, però ja no hi ha la persona que t'ho pugui explicar. I saps que estan allà i ja ningú les recorda. Després de conèixer la història dels emboscats, et mires el monument d'una altra manera, perquè veus les masies, veus la gent gran, veus les dones, les criatures, les que s'amagaven, els amagatalls, veus tot el que va passar, no? Agafa una altra dimensió. Tenim la sensació de que tots els nostres avis han anat a la guerra. De fet, tots l'han patit, però alguns l'han passat d'una forma diferent. Bau-me bòfia boix, ombres i sorolls, dormo amb un ull obert. Grèvol foratell, gebre nit rovell, n'aquest hivern despert. No veig el jorn d'eixir d'aquest forat. No sé qui són que em busquen en la nit. Aviat passarà, em dic, això no pot durar. Home que s'amaga com una guineu, la son vol enganyar. I el meu amor, qui sap on deu parar. O si pogués, o si en sabés. Festejo la il·lusió amb els peus de fang, veurem florir l'ares blanc. Udole la cabrota, respon son amant, veurem florir l'ares blanc. No veig el jorn d'eixir d'aquest forat. No sé qui són que em busquen en la nit.